Temps plujós, Vila. Sembla que aquest estiu tindrem una bona collita de forment amb aquesta primavera tan humida. Tant de bo. Ja n'hem perdut dues de collites. L'any passat, sequera. I l'anterior va caure aquella pedregada que va deixar l'espiga ben desfeta. I ves, que amb tant menjar pa de glans no se'ns acabi tornant la cara de senglars. Encara hem d'agrair a Déu que en tinguem de glans. Els que em sembla que agafaran una bona mullena són els senyors comtes, que avui ens visiten. Crec que hauríem d'encendre un bon foc per quan arribin. A més, els acompanya el veguer i l'abat de Sant Llorenç. Què carai deuen voler per aquests penals? Res de bo, mossèn. Mai són bons per nosaltres els afers dels nobles. Ves que no ens vulguin apujar els cens. I aquests segur que no mengen mai pas de pa de glans. No, aquests prefereixen menjar carn. Com ells poden caçar quan i on volen, ja m'agradaria a mi poder-ho fer. I amb això del dret de cuixa, no els cal anar a caçar per menjar carn. Els del Coll de la Vena els hi varen donar permís per caçar un os i van tenir que entregar-li al veguer una cuixa que era ben grossa. Guaita. Guaita, mossèn, baixa gent pel bac de Sant Pere. Alguns van a cavall i també veig una cadira de mans. Deuen ser el senyor comte i el seu seguici. Doncs vinga, afanya'n. Fes servir l'esca i encén un bon foc. La llenya ja està preparada. Potser està una mica mullada, la llenya. No, ja va bé, ja. Sí? Hauràs d'anar preparant les estances de la part de dalt, Vila, Ara les per quan prepararé. arribin els senyors comtes. Sembla que ja... Ja basta, ja. Potser que no sé. Vaig a preparar les estances. Sí. Mentrestant arribaran aquests amb el seu seguici. Caram, veguer, quin temps que teniu en aquest vostre terra. No plou pas tant a les nostres terres sardanes. Salut, mossèn, Déu vos guard. Déu vos guard. Sigueu tots benvinguts a la casa de Déu. Compte, Tesa, veguer, veig que heu portat amb vos les vostres dues filles. Apa, acosteu-vos al foc i escolteu, que el temps ho demana. Ongui fred. Ja et vaig dir de deixar les nostres filles al castell. Oita, quina cara de fred que fan. A més, oita, mira, en baixar de la cadira m'he ben omplit el calçat de fang. Però esclar, a tu això segur que t'és igual. És que ens portes a cada lloc ben deixat de la mà de Déu i només penses en tu i en els teus negocis. Dolça, que tens fred? Sí, pare, tinc fred i m'he mullat els peus. I tu, Beatriu, que vols tornar al castell? Veus? Cal que les meves filles coneguin el comtat del seu pare. Quan es casin, vés a saber de quin castell en seran senyores. Ai, mossèn, viviu en un lloc feréstec, però almenys sembla segur. No crec pas que aquí us arribin les incursions dels infidels. Mai des de que sóc aquí han arribat els xerraïts. Però compte, altres perills ens assetgen. I no és la misèria. Des de... el mateix diable sempre cerca la manera de portar-nos al seu cau i ha conquerit algunes ànimes amb aquests indrets. Què voleu dir, mossèn? Parleu potser de bruixeria. I tant. En aquestes fondalades que baixen fins al riu hi habiten diabòliques criatures. Sovint, a les nits, s'escolten estranys sorolls. I alguns llenyataires diuen que al fons de la vall, a prop del monestir de Sant Sebastià, s'hi fan ballades les nits de lluna plena. Hi participen dones i un monstre mig mascle, mig cabró. Mireu, hem vingut aquí a Sant Pere per arreglar un plet sobre unes terres prop de Sant Sebastià. Un cop ho haguem enllestit, haurem d'esbrinar què hi ha de veritat en això que expliqueu. Però Ramon i fred.
On ens has portat? Aquesta gent parla de bruixeria. Estàs posant en perill tota la teva família, però és que tu, no, tu la teva. Si en sabré jo de bruixes, mare de Déu. A veure, dona, tot això són contes de pagesos i de lletaires. No ho sé. No em facis cas i no pateixis, que si algú s'ha venut el diable, juro que ho pagarà amb la vida. Pare, si por de les bruixes, porta'ns a casa. Mira, escolta-la amb ella. Senyors, baixegem pel camí de Vilella, però em sembla que encara trigaran. Deu ser l'abat de Sant Llorenç. Deu arribar ben xop. Mireu, avui tots farem nit aquí, i demà, quan arribin els veïns de Massaners i Roc de Palomera, el comte podrà impartir justícia. Confiem que demà el temps ens acompanyi. Us hem preparat unes estades aquí a la rectoria. Espero que us plaguin. Segur que no ens plaurem, mossèn. Espero, però, que com a mínim tingui unes bones flaçades, perquè mira que arriba fins aquí. Comtessa, us plaurà. No ho sé.